La Fundació Tutelar de les Terres de l'Ebre vetlla per les persones que té ateses i sempre busca alternatives, activitats o serveis que puguen afavorir i millorar la qualitat de vida de les persones que atenem. A continuació us presentarem una de les activitats que ens fa molta il·lusió que haguéssim pogut aprendre. Esta tarda hem vingut a fer teràpia amb gossos, TAC, el que es diu professionalment TAC. Estem treballant amb uns usuaris que estan tutelats a través de la Fundació Tutelar Terres de l'Ebre. En aquest cas, dos casos concrets són d'usuaris de mobilitats molt diferents i en discapacitats diferents. El que intentem treballar a través dels gossos és la part emocional, la part cognitiva, la part psicomotriu, i fer treballs diversos de teràpies. El que aconseguim a través dels gossos és, per un costat, és una manera de treballar les mancances d'aquesta gent però d'una manera diferent a l'habitual de sempre. Sempre se mou molt la part emocional, la part emotiva. També d'una manera indirecta treballem molt la part de la memòria, perquè tots evoquen passats que ells van tindre un gos en el seu moment, com es deia el gos, de quin color era el gos. També la comunicació entre ells, perquè a vegades els costa entre ells interactuar i parlar, i en el gos poden arribar a tindre inclús una conversa, gent que els costa molt, de forma natural, perquè és el gos l'objecte de parlar. I fem passejos per fora. De fet, és treballar tot el que necessita l'usuari, en concret, però d'una manera diferent a com se treballa habitualment. I molt la part emocional, que és molt important. Vale, gràcies.